En totes les classes hi ha tot tipus de situacions. Amistat, Pots comptar amb mi. companyerisme, És un bon company i m'ajuda. el respecte Té molt de caràcter. La vols conèixer? i, sobretot, el més important, Tots tenim alguna en comú. Aprendre disfrutant. Va el segon joc. Aquí. Es tracta d'imaginar que un ajuda a l'altre. Vale, ja ho tinc. Doncs ara, imagina tu. Don't hide it, release it, let it rise into the sky. Some wait a lifetime to reach the high line. There are no limits when you can fly. Let your light shine now. It's here all around you. It's time to let it all Tranquil, sóc el teu amic. perquè el nostre aprenentatge es construeix en valors. Sempre està tan bon humor.